Quan vam publicar a l'octubre del 2015 el volum de Catalunya 1900-1980, ja ens va semblar que això havia de tenir una continuïtat lògica, i la continuïtat lògica era fer un altre volum a partir de 1980, veient on tallaríem. El 2015, el 2000, això va ser tot un debat que vam tenir i finalment vam optar per tallar el 2015. Un volum que recollia la mateixa metodologia que havíem usat a l'anterior, és a dir, fent de la imatge el punt de referència d'un discurs històric que estava travat i que estava estructurat al llarg de tot el volum. La imatge en termes no d'il·lustració d'un text, sinó una imatge que explica, una imatge que dona informació, una imatge que permet contrastar aquesta informació amb altres imatges i construir un missatge comú, i una imatge que dialoga també amb el text que l'acompanya. Aquest va ser el plantejament que vàrem fer.